Hola, què tal? Hola, què tal? Hola! Los que han hecho aquest tros de prova. Així Ho hem fet amb el grup de creativitat de l'Antonio Machado. esperem que us agradi la nostra prova. La prueba que vamos a hacer es una de capgrossos de Mataró. Sabeu per què ens diuen capgrossos de Mataró? Perquè fa molts anys hi havia 2 bous amb el cap molt gran a l'entrada de Mataró. Adeu! Adeu! Ballarem la cançó de la Fogonada i si no la sabem ens la inventem o la posem en el mòbil. I quan soni la cançó tindrem que fer com que el cap ens pesa. I quan acabem, quan parli la música, tindrem que fer un castell. Adeu!